Bueno, primer de tot, explica'ns una miqueta qui tenim davant de la càmera. Bé, em dic Carles de Corral, podríem dir que sóc un artista pluridisciplinar, tot i que no vist de l'art, té un paper molt important en la meva vida. Tant faig poesia com pintura, treballo sobre paper o escultura. De fet, per mi és tot plegat, és la mateixa poesia expressada en mitjans diferents, sigui l'escriptura, el color o les tres dimensions. I explica'ns una miqueta com viu un artista al confinament. Bé, en el confinament als artistes ens afecta especialment perquè afecta molt directament a la nostra llibertat d'expressió i de la mobilitat que necessitem per poder-nos expressar i investigar aquells temes que ens interessen. De fet, clar, l'art no és el mateix per tothom i una cosa aparentment tan inútil, amb el confinament molta gent està descobrint l'important que pot arribar a ser a les seves vides. Per mi l'art és una forma de coneixement que no està limitada per cap llei. La ciència, per exemple, està limitada per les lleis de la natura. La religió s'autoimposa lleis que també la limiten. I l'art, l'interessant de l'art és que no tenim cap límit. I per mi tenim una mica l'obligació d'estar-nos replantejant constantment tot el que ens envolta i tot el que succeeix. El mateix passa amb el confinament. Com és que hem acceptat aquest confinament tan fàcilment? No és que estigui en contra necessàriament, tot i que podria fer-se d'altres maneres, perquè hi ha molta gent que el seu confinament en una zona rural no té cap raó de ser. És molt fàcil d'entendre en unes ciutats. Però com és que tots hem acceptat aquesta situació tan excepcional d'una manera tan dòcil, no? Això podríem tornar-ho a acceptar de la mateixa manera per una altra excusa. Això és el que més em preocupa d'aquest confinament, no? Perquè és molt fàcil trobar justificacions un cop ja has après a reaccionar així, no? Louis Bourgeois ens comenta que l'arte és una garantia de sanitat. Aquesta és una de les coses importants per mi. Una societat amb salut o unes persones amb salut necessiten de l'art, perquè és el que aportarà la crítica necessària perquè continuï la democràcia, per tot, qualsevol aspecte que vulgui investigar un artista, no? Em preocupa especialment on han anat a parar els nostres drets, on ha anat a parar la democràcia, el nostre dret de queixar-nos. No fa tants mesos veiem imatges de Barcelona plena de revolta i la gent protestant. El que se n'ha fet de tota aquesta protesta, on ha anat a parar, està a la targada esperant o directament el poble ja se n'ha oblidat de tot plegat, no? Ara ens trobem en gàbies, estem confinats a casa nostra, són les nostres cases, no per ser nostra, i no per ser casa nostra, deixen de ser les nostres gàbies, les nostres presons en aquests moments. Hem de ser molt conscients per no deixar de lluitar per la nostra llibertat. Una de les obres que vaig fer fa anys és aquest nus, fet amb filferro d'espines. Representa
una de les coses que venim fent els humans, que ens fiquem les nostres fronteres, les nostres barreres, els nostres límits, i tots estirem cap al nostre cantó i generes un nusos semblant a aquest, no? Amb aquest problema que cada cop es va fent més gros. Molta gent ha estat treballant perquè això no fos així, i res, en pocs dies, gràcies a l'excusa d'aquesta pandèmia, ens hem confinat a casa, hem tornat a posar fronteres, hem perdut els nostres drets, i no hi ha ni una queixa, sinó al contrari, els mateixos ciutadans participem en la repressió de la resta de ciutadans, una cosa que encara em preocupa més, no? Com hi ha tanta gent esperant que li donin aquest petit poder per exercir-lo, no? Us ensenyaré després unes estàtues, unes escultures que estic treballant en aquest sentit. Us volia llegir ara dos poemes petits d'una poeta de les que més m'agrada, és Szymborska, una poeta que ja és morta, va guanyar el Premi Nobel de Literatura, i ella ens explicava una cosa, per exemple, va escriure això. Una vez encontró en los arbustos una jaula de palomas. Se la llevó y para eso la tiene, para que siga vacía. La literatura de Szymborska, aquests són alguns dels seus llibres, és una literatura, una poesia molt senzilla, aparentment, però després aconsegueix amb aquesta simplicitat expressar coses que t'arriben. O sigui, no cal paraules molt complicades per fer-nos arribar un missatge. Té una altra que es titula Cadenas. Un día sofocante, la casa de un perro y el perro encadenado. Unos pasos más allá, un platito lleno de agua. Pero la cadena es demasiado corta y el perro no alcanza. Añadamos a la imagen un detalle más. Nuestras mucho más largas y menos visibles cadenas, gracias a las cuales podemos pasar de largo tranquilamente. Bueno, ens has parlat sobre algun poeta, però tu també escrius poesia, no? Ens pots parlar una miqueta d'això? Sí, mira, vaig començar a escriure poesia perquè escrivia i continuo escrivint en la majoria dels meus quadres, i d'aquelles idees, al final jo he treballat més fins a aconseguir fer poesia. Tinc 2 llibres publicats, aquest és Encara soc viu, del que us en llegiré algun poema. Últimament estem fent col·laboracions poètiques a Instagram durant tot aquest confinament. La gent llegeix poemes meus, és una cosa que m'està enriquint molt perquè primer escullen poemes que poder jo no escolliria per llegir en públic, i a més, en les seves versions m'ajuden a mi a allunyar-me una mica del poema i a veure'l com si no fos meu, i així el disfruto d'una manera diferent. Us llegiré primer un poema que comença amb el meu naixement i dura pràcticament fins una mica més enllà de la meva adolescència, en el que es deixa entreveure que venim d'aquella història que arrosseguem tots, perquè no venim d'alguna banda, no? Vaig néixer a la clínica de davant de casa, la Santa Creu de Figueres, província de Girona, a la que la meva mare va anar a peu, normal en aquell temps. Un 5 de juny de 1970. Això no ho pot dir tothom. De petits jugàvem a arrencar bales del formigó dels búnkers. Sí, vam aprendre que els nius de metralladores es deien búnkers. Bales que aquelles no havien tocat cap persona. Bales que uns homes havien disparat a altres homes. Entràvem dins els búnkers, paraula alemanya agafada de l'anglès. Miràvem per l'espitllera, on aquells homes arraulits i atemorits veien un món petit i disparaven altres homes que els disparaven. També als estius ens capbussàvem al mar, al meu estimat Mediterrani. Recollíem granades, explotades o no,
que aquells homes, els nostres avis, es llançaven els uns als altres. Granades americanes, bombes alemanyes, metralla italiana, obusos russos, que també trobaven per l'Albera, amb una sola intenció, matar o morir de por. Tants anys després de la guerra, aquella guerra, després de la repressió de la postguerra, de la pau de la dictadura, de la traïció de la transició i del silenci de tot el món, a ningú se li ha acudit de fer net. Ara us llegiré un de petit, que té una mica a veure amb aquest confinament. Està escrit ja fa anys, però poder el trobareu proper, us sentireu una mica identificats. Els peixos de la bassa somien en rius i llacs, en pantans i embassaments. Pendents del cel, esperen al final de la temporada seca. No hi ha vaixells, no hi ha trens, no hi ha avions, no hi ha transbordadors espacials amb els que fugir. I mentre esperen i somien, l'única esperança és cardar. Ara, els caps dels escoltes també han fet una col·laboració i llegiran un poema entre tots ells. Això ho podreu veure al meu Instagram, totes aquestes coses les aniré penjant, l'Instagram és Carles de Corral. I per acabar us deixaré amb un petit poema que vaig escriure en un viatge, el 2016, i per mi és important una miqueta perquè els poetes i els artistes som com vasos comunicants que transmetem les coses que veiem i que vivim, però els veritables protagonistes som les persones, perquè som les que fem que el món sigui d'una manera o d'una altra. Ningú dibuixarà, ningú en farà poemes, ni tan sols ho fotografiaran, ningú en cantarà lloances. El que ara construïm, d'esquena a la bellesa, ningú ho voldrà recordar. I a part de la poesia ens has comentat abans que també has fet alguna obra d'escultura que es pot relacionar amb el confinament, no? Sí, bueno, ara ens aixecarem i us l'ensenyo. És una obra que ja fa un temps que estic treballant perquè ja passen coses al món i bueno, t'has de replantejar moltes coses i pair-les i veure... I bueno, aquesta és la meva manera de pair les coses. Anem a veure'l, si voleu. Recordeu les revoltes de Tiananmen? Els estudiants de Belles Arts xinesos van agafar i van fer una escultura de la deessa de la democràcia a la plaça de Tiananmen. Hi ha les imatges, que no van ser tampoc gaire difoses, d'un tanc enderrocant aquesta estàtua. El fet és que aquesta estàtua, aquesta reclamació de democràcia, que per nosaltres potser pensem que ja està solucionat i nosaltres ja tenim una democràcia, doncs està sortint a altres llocs del món, ha sortit a Hong Kong, per exemple, en les revoltes que estan fent, i en diferents revoltes que hi ha arreu del món va sorgint aquesta estàtua. Jo tinc aquesta, que és part encara de diverses accions que vull fer amb ella, i una de les coses que estigui en aquesta gàbia, de la que l'hem d'alliberar, nosaltres pensem que ja tenim democràcia, però la democràcia potser és una cosa que no es pot tenir al temps 100%, perquè els temps van canviant i el nostre concepte de democràcia també ha de canviar. Llavors,
hem d'estar constantment reivindicant-la, protegint-la, lluitant per ella. No val pensar, tenim una gran democràcia si la comparem amb Xina, però poder tenim poca comparada amb la que hauríem de tenir, no? I poder, en comptes d'estar en una gàbia tancada, l'hauríem de tenir en un altar com aquest. I nosaltres, ara que estem confinats així, en les nostres cases, que encara que siguin nostres, encara que siguin cases, no deixen de ser, en aquests moments, les nostres presons, hem de tenir sempre present la llibertat i l'esperit de revolta per sortir-ne, escapar-nos, perquè l'obligació de tot pres és escapar-se i alliberar-se de les seves cadenes i de la seva presó. Són poetes. El somriure infantil. Les llàgrimes de cocodril. La meva sang de l'asfalt. Gota a gota, la meva vida marxant amb ella. El vol de les fulles de la tardor. L'aleteig de la papallona. Ensorrant temples arrogants. Ser un qualsevol en un embús. O ser l'únic que comparteix. Cada gota de la teva saliva. Les rieres seques també són poètiques. Les gotes de pluja regalimant pel vidre. Les flors que creixen al marge. L'herba verda després de l'incendi. Fugir de la rutina fent cua a l'aeroport. Els estels fugassos. La L geminada. La caiguda de flors del cirerer. No sé ningú estenent la roba. La mirada del gall portuguès. La suor que es desprèn quan cardem. Les cuques de llum. La bellesa que creix a les faveles. L'esperança que viatja en pateres. Els somnis dels refugiats. Són poetes.